Hola, el meu nom és Daria Sivchuk, sóc una alumna de l'Institut Vilaseca i el meu treball de recerca es titula La Pineda, un destí per descobrir. La raó principal per la qual vaig escollir aquest tema va ser perquè des de petita he sentit curiositat per el món del turisme i la publicitat. Per això em vaig proposar descobrir de quina manera es dona a conèixer una destinació turística al seu client, mitjançant quines estratègies publicitàries i de quina manera aconsegueix que el client visiti la seva ciutat. Per això vaig pensar que seria bo enquestar a diferents turistes que visitessin la Pineda, a tot mena de turista d'Anglaterra, de Rússia, d'Alemanya, de França, i descobrir quina és la seva opinió sobre la Pineda. També vaig pensar que era important enquestar a turistes que visitessin una altra destinació turística considerada com a principal competència, que va ser Salou. A més, vaig contactar amb diferents agències de viatges a nivell internacional, les quals em van informar de quina manera proposaven la localitat de la Pineda al seu client. També vaig proposar-me fer un material publicitari i dissenyar aquest mateix de manera que destaqués els punts forts de la Pineda per a que el client sentís curiositat per visitar la Pineda. Un cop realitzada tota aquesta recerca, vaig assolir tots els meus objectius principals, ja que vaig descobrir els punts forts i les debilitats de la Pineda i vaig aconseguir dissenyar el material publicitari d'una manera estratègica i d'una manera estratègica. Fins aquí el meu treball de recerca. Gràcies per la seva atenció.